El Festival Sueños de Libertad celebra en poc més d'un mes la seva tercera edició a Eivissa, un esdeveniment que combina la música d'algunes de les millors bandes de l'indie rock espanyol amb zones dedicades a l'art i a la gastronomia. L'objectiu dels organitzadors, arribar als 5.000 assistents. ¿Es pot organitzar un festival de rock a l'illa de l'electrònica i no deixar-hi la pell? Sueños de Libertad, que viurà del 20 al 22 d'abril la seva tercera edició, està demostrant que aquesta música també té el seu lloc a Eivissa. A més de Leiva, Amaral o Iván Ferreiro, els artistes capdavanters del cartell, el públic li espera moltes sorpreses. Aurora and the Betrayers, el Sidoní, los Cigarros, el Canca... De las 16 bandas que vienen, quizá han venido a la isla 5. Rodríguez té clar que el format de Sueños de Libertad és diferent a la resta de festivals. No pensamos en meter 30.000 persones en Eivissa, sinó tenemos muy claro el público que queremos llegar, cómo son los días, cómo es la estética, cómo va a ser la imagen. L'esdeveniment s'està convertint en un reclam turístic. El 80% de les entrades venudes per la propera edició s'han comprat a la península. Pels eivissencs, però, allà ha programat un bon regal, el retorn per un dia d'Estàtues de Sal. Coincidió un poco todo, el hecho de que hayan pasado 4 años después de su retirada, lo bonito que ven el festival, el tocar con grandes bandas en su isla. Ara bé, sostindre un festival com aquest no és gens fàcil. Pero para hacer este tipo de eventos, que conlleva muchísimo trabajo, que no se ve, hace falta que el público entienda el concepto, que lo apoye y obviamente que pague la entrada. También que las instituciones lo vean con buenos ojos y que apoyen también, porque como ya hemos hablado muchas veces con ellos, para que un evento así se consagre en una isla como Eivissa, que no está acostumbrada, hace falta mucho apoyo y por ahora cuesta tenerlo. La cita musical tindrà lloc a Sant Antoni. El primer dia els concerts es celebraran al Cine Regio en format acústic. A les 2 jornades següents es ballarà a Serenal, la platja on s'instal·larà l'escenari de Sueños de Libertad.